Menja Futur és molt més que una botiga de menjar preparat. A part d'oferir un menú a preu assequible, també ajuda persones que no arriben a final de mes donant-los un àpat calent. Nosaltres el que fem és menjar per emportar, però amb un projecte que és social i que a més té un impacte molt positiu. Les persones que treballen a la nostra tenda són persones que venen de risc d'exclusió social. A la vegada, quan una persona consumeix un menú normal, el que està fent és una aportació per un tiquet social. I persones que estan en situació d'exclusió social venen a la nostra tenda amb aquest tiquet social i pot estar coincidint, com en aquest cas, un estudiant que està dinant al migdia, un empresari, un treballador i la persona que ve amb el tiquet social sense cap tipus d'estigmatització. Menja Futur fa 3 anys que està en funcionament. Compta amb 3 botigues a Barcelona i una cuina central. Dóna feina a 35 persones, prop de la meitat provenen de col·lectius en risc d'exclusió. La nostra missió principal és la inserció de persones en risc d'exclusió social. Treballem en col·lectius que venen de presons, persones maltractades, joves i molts nouvinguts, i també estem treballant amb el col·lectiu de 45, majors de 45 anys, amb una llarga duració. És el cas del Víctor, que ara és el responsable d'una de les botigues. La meva situació era que, evidentment, feia molt de temps que no treballava, val? Aproximadament 3 anys i escaig, i bueno, a través de l'Ajuntament de Barcelona, dels serveis d'inserció, doncs em va sorgir la possibilitat de venir aquí a Futur i des de llavors, fantàsticament. Aquesta iniciativa pionera a la ciutat que combina model de negoci amb responsabilitat social l'han fet mereixedors del guardó a la millor iniciativa empresarial comercial de l'any dels Premis Barcelona, la millor botiga del món.